Poc després de 8:45 del matí a Tarragona i amb 3 hores d'ascensió a l'esquena, Òscar Cadiach ha coronat els 8.051 metres d'altitud de la muntanya del Broad Peak, situada entre el Pakistan i la Xina, i l'últim gran repte de l'alpinista local. Us estimo, hem fet el cim! Sí. Fica dalt del cim del Broad Peak, fa molt de vent, ha sigut molt dur, no hem pogut comunicar abans. Ha estat tot molt dur. Des del Pakistan els desitgem el millor. L'Ali, el Tunj, el Yusuf i jo hem pujat. Fa tot just 10 minuts. A través de Race Tracker ha estat possible seguir gairebé el minut a minut de la seva ascensió. La mateixa web especialitzada ha preparat una infografia per explicar què li quedava per davant a Cadiach a 6:15 de la matinada. Es tracta de l'aresta del Broad Peak. També hem estat en contacte amb la persona que gestionava el geolocalitzador des de Catalunya i ens informava que ell rebia determinades o té determinades informacions que nosaltres a través de l'aplicació no la tenim. I aquí hi havia una correlació de dades que de vegades coincidíem, no coincidíem, i això eren neguits. L'atac definitiu va arrencar ahir a la tarda des del camp 3, situat a 7.200 metres. Cadiach, acompanyat del pakistanès Ali Satpara i el turc Tungfindik, va avançar durant la nit per aprofitar una suposada finestra de bon temps, tot i que el mateix alpinista ha admès que les condicions meteorològiques han estat duríssimes per culpa del vent. Amb això ell és tossut, sabia que havia d'acabar aquest projecte, és un projecte alpinístic de primer ordre i al final ho ha aconseguit. Vull dir, és un projecte que li ha taponat molts altres projectes perquè fins que no podia acabar això, doncs clar, ni hi ha temps ni hi ha diners per altres coses. No? Mesos enrere, Ferran Latorre va convertir-se en el primer català que assolia els 14.800 del planeta. Ara veu a fer amb oxigen artificial. Aquesta és la gran diferència amb Òscar Cadiach, que es converteix també en l'alpinista més veterà dels 20 del planeta que han tancat el cercle. L'històric esportista tornarà a casa en uns 10 dies.